maco això, eh? És divert, perquè hi ha gent que ens estima i s'ho curra i ens envien fanzins, com aquest tan maco, que es diu Los Miserables, i ens han fet una vinyeta especial per nosaltres, pel Video Matón Show. Eh? Mireu, si està tothom, l'Amparito, la gent rara que no sap què fer, l'Espinete, estem tots aquí, que és maco. Aquests nens m'agraden molt, tu. Si haguessin deixat el nom i el telèfon, que l'hem deixat aquí, els trucaria. De fet, els trucaré. El que vull dir és que si haguessin deixat el nom i el telèfon al Video Matón, que no han fet, no heu fet mai cap Video Matón, nens? I això em fa molta ràbia, perquè vosaltres teniu molt de talent i molta gràcia i m'agraden molt aquests nens, perquè és el segon fanzine que ens porten. Heu de fer un Video Matón. Ara, si veniu a la tele, em veniu a buscar a mi, jo us donaré un pin i una samarreta... Heu vist això? Heu vist això que m'han fet? Que sembla l'ET, per favor, eh, carinyos? Que sembla l'extraterrestre de Roswell, que fa com una por i una pena. Però s'ho curren, aquests nens, s'ho curren. Mira, xato, jo he de venir aquí a BTV. On estan els nens? Que els teníem per aquí. Aquests, aquests nens són monos, que han fet aquest fanzine tan guai i tan divertit. Heu de venir aquí a BTV, us donaré una samarreta, una gorra, un pin, parlarem, em donareu el telèfon, jo us donaré el meu i ens farem amics. Perquè això està molt bé, tu. Com el senyor que ve ara, que és un senyor que a mi m'agrada molt, que si hagués deixat el telèfon, jo faig una crida a aquest senyor, on està? Que m'agrada a mi aquest senyor, m'encanta. Si hagués deixat el seu telèfon i el seu nom, el trucaríem per venir a fer coses aquí a la tele. Perquè aquí falta gent amb talent. N'hi ha molta, però en falta més. I els barcelonins han... Heu de guanyar-vos el premi, no es pot demanar el vot per la jeta, per la jeta, no.